Escolta, i ara Festival Còmic de Figueres. És molt important. Està bé, no? Que es faci... Això és molt fort, Toni. A l'Empordà. Home, i tant. A l'Empordà. A la capital de l'Empordà. Aviam, pels del Baix Empordà, que no se m'emprenyin, però de capital a l'Empordà només n'hi ha una, és Figueres. I d'Empordà només n'hi ha un. Què estàs dient? Poder actuar en el Festival Còmic de Figueres, nosaltres dos, el dia de la inauguració, això és tocar el cel. Home, té molt de mèrit fer un festival el temps que estem, no? I un festival de pallassos, un festival de còmics, i que hagin pensat en nosaltres, doncs ens fa molta il·lusió. I aquest divendres hi serem allà, a la Escolta, no estareu sols en aquest programa, us acompanyarà també les Xanclets d'una banda, però també la Pepa Plana, el Marcel Gros, el Tortell Poltrona, per tant, molts pallassos, no? Sí. Jo no sé vosaltres, entre la família de pallassos i la família actors, on esteu més còmodes, amb qui us aveniu més, quin tipus de relació... Ens avenim amb tothom, no? Sí, gràcies a Déu. Ens avenim amb tothom, Gràcies a sí, Déu. tothom més o menys. També et Som de diré bon que... tractar. Sí, que no, ens fem més... igual, Sí, no? Sí. Sí, és que fots unes preguntes també, Puntí. Bueno, escolta... Tu ets més pallasso o més actor? Home, No ho som sé, més pallassos, no?